Bones a tots, avui us porto un vídeo una mica diferent, aprofitant que plou i que no tenim bicicleta, dic que aprofitaré per fer un vídeo que tenia ganes de fer, o sigui, tinc ganes de fer, tinc ganes de parlar-ne. Com esteu veient el títol, doncs és sobre les frustracions del ciclisme, bueno, almenys una mica en el petit nivell, no? En el que estic jo i en el que estem molts de nosaltres, i una mica per lo que he anat veient aquests 2 anys i mig, 3, que fa que estic més a dins del món del ciclisme. Bé, com és que ara doncs, treus aquest tema, no? Us preguntareu. Doncs és molt senzill. Ja porto moltes setmanes, ja porto bastantes setmanes bastant frustrat amb el ciclisme. Em costa molt entrenar, em costa molt obligar-me a sortir. Vull dir, avui, per exemple, ni que tingués bici no sortiria perquè està plovent, quan el Sergi de fa 2 anys, 1 any, hagués sortit, vamos, li haguessin faltat cames per sortir. Bé, però abans d'entrar més al tema, us faré una mica de petit resum, no?, de com he arribat fins aquí, perquè alguns potser no ho sabran, alguns sí, però bueno, us faig una mica de resum. Comencem l'any, al gener, jo portava doncs uns 4 mesos, des de setembre entrenant amb Cyclist Work, com molts de vosaltres sabreu, i bé, començàvem a entrenar bastant fort, començàvem a pujar les hores, començava a sentir-me fort, a sentir-me molt bé, i vam decidir amb l'entrenador, Marc Naveira, de provar la competició. Per què no? No? Per provar-ho no passa res. Doncs bé, a partir d'aquí vam dir, bueno, no et fiquis a clàssiques directe, vale? Al mes de febrer hi ha algunes socials, apunta't en algunes socials i així vas veient doncs, com va el tema de la competició. Però és que abans de tot això, un any abans, a l'estiu d'abans o a l'altre, vaig fer diversos vídeos, inclús jo deia que no volia competir, que a mi no em venia de gust, jo no sóc competitiu, no he competit en res en la meva vida i de fet no m'agrada la competició. O sigui, jo faig les coses perquè m'agrada i em diverteixen i la competició en si jo no la porto a la sang, com molta gent doncs hi haurà que porta la competició a la sang i encara que caigui ha de seguir, ha de seguir, ha de seguir. Jo no porto aquesta sang, jo porto una sang més de disfrutar, de viure-ho i gaudir el moment, no? Bé, doncs a partir d'aquí vaig provar socials. Em vaig fer 4 al mes de febrer, la primera va anar molt malament, quilòmetre 6, caiguda, fora, bastant tapó, vull dir, no sé, vaig passar una setmana una mica desanimat, però bueno, el següent diumenge tornàvem a tenir una altra social, la qual va anar molt bé, vaig aguantar molt bé, m'ho vaig passar molt bé, vaig conèixer doncs el Moja, que actualment està competint amb el mateix equip que el meu, i em vaig sentir molt a gust, la vaig acabar, em sembla com bastant bona posició, vale? No me'n recordo ara mateix, però em vaig sentir bé. A partir d'aquí va venir la següent social, la tercera, també la vaig acabar, i la veritat és que em vaig sorprendre de la posició. Els últims 200-300 metres vaig aconseguir colar-me davant de tot del pelotón i entrar bastant dels primers, inclús top 20, si no me'n recordo malament. Després la quarta social va ser bastant dura. El dia abans jo vaig menjar amanida per sopar, total que vaig anar a 8, però vaig acabar-la, vale? Va ser un dia molt vent, molt dur, bastant desnivell per ser una social, però m'ho vaig passar molt bé amb aquestes socials. I bueno, a partir d'aquí vaig sortir bastant reforçat i vam parlar amb el meu entrenador i vam dir, vale, ara prova doncs el campionat de Sabadell. Això són paraules majors, el campionat de Sabadell. Almenys per mi ho eren. Contra tot pronòstic, amb una caiguda, amb quasi una altra caiguda, vaig acabar el campionat de Sabadell, no em pregunteu com, el vaig acabar, es corria per casa meva, sí que anava amb bastant avantatge, però bueno, a partir d'aquí vaig acabar el campionat de Sabadell, l'entrenador va quedar bastant sorprès, eren bons resultats, i bueno, vaig trobar a l'equip amb el que estic ara, l'Airbus Bikes, no?, per entrar a competir, i vaig doncs, començar a competir amb l'equip. Bueno, tot això, vale, se seguia de moltes hores d'entreno, molt sacrifici, entre setmana no faig res més, bueno, ara aquestes setmanes perquè estic més de relax entre tot, però no feia res més que entrenar, menjar i treballar. Res més. O sigui, entrenava un muntó, feia un muntó de sèries, vull dir, era molt sacrificat, vale? I jo en aquella època doncs, tenia tot aquest temps del món, els 4 primers mesos, i el vaig dedicar completament a la bici. A partir d'aquí, doncs, què ha passat? Entrenava a saco, o sigui, pràcticament ni descansava. De fet, a mi ja no m'agrada descansar, vale, de la bici. I bueno, a partir d'aquí, doncs, la competició no ha anat molt bé,
em sembla que de les poques carreres que he acabat ha sigut la cursa a Vila de Súria. Les altres em sembla que pràcticament no les he acabat, carreres que evidentment doncs, són molt dures, la competició aquí és molt dura, bueno, aquí a tot arreu, és un esport molt dur, és un esport que no tens perdó, o sigui, si et quedes 2 metres endarrere no aconseguiràs entrar. Bueno, hi ha gent que sí, però jo en el meu cas, doncs evidentment que no tinc aquestes cames doncs, per gastar tant i després seguir dins el pelotó, jo no tinc aquestes cames. Bueno, a què ve tot això? Us he explicat una mica doncs, la meva iniciació amb la competició, vale? Per així dir-ho, però bueno, em sembla que una mica el declive que vaig tenir jo va ser les caigudes. Vaig patir una caiguda a Olot, la qual no vaig fer res, vale? Va ser xapa i pintura, però igualment el soroll de caiguda de pelotó ja li agafes por. Després una caiguda baixant, entrenant, la mateixa setmana següent, també em va fer agafar molta por, això em va fer frenar ja una mica, i després, doncs, farà un mes o així, vaig agafar un refredat bastant fort, vaig estar una setmana parat, i ara aquesta setmana, bueno, ja porto pràcticament poder 2 setmanes, que vaig haver de dir-li al Marc de fer un peron. Li vaig haver de dir que em tragués els entrenos, que deixéssim d'entrenos planificats ara per un temps, i que no podia entrenar, és que no tenia ganes de sortir a entrenar, havien sigut les caigudes, i després més matxaque encara, vull dir, pràcticament no tenia cap descans mentalment, i tot això se m'anava acumulant. Se m'anava acumulant, caigudes, por, sentia que perdia rendiment, que no acabava carreres, doncs així doncs, em vaig desanimar, estic desanimat. Doncs com us he dit, li vaig al Marc de fer un peron, perquè és que no podia sortir a entrenar, sortia a fer sèries i no podia fer ni la primera. O sigui, perquè us poseu una idea, 300 watts, d'acord? 300 watts és assequible per la gran majoria de persones que entrenem bastant, i no hi arribava amb les sèries. No arribava a fer una sèrie de 5 minuts a 300 watts. A partir d'aquí porto ja un parell o 3 de setmanes sense entrenaments planificats, sortint quan em ve de gust, entrenaments que em ve de gust, per les zones que em venen de gust. Però bueno, semblava que la cosa començava a anar bé, em començava a animar, però després ha vingut el pitjor. I és que, com alguns ja sabreu, vaig partir el quadro de la bicicleta, ja us faré un altre vídeo per explicar això perquè té tela la cosa. Vaig partir el quadro, porto una setmana parat, literalment, anant amb la bici del meu pare. No, aquesta serà la segona setmana, m'està costant agafar el ritme un muntó. Vaig sortir a córrer el dissabte passat, vaig agafar unes agulletes de Caldeu. Aquesta setmana vaig amb unes agulletes de locos. Aquest diumenge tinc la Gran Fondo de Pirineus, que són 140 quilòmetres amb 3.600 de desnivell, una locura, o sigui, serà supervivència total. No sé si l'acabaré o no, perquè evidentment porto un mes amb entrenaments fatal. Què us vinc a dir amb tot això? Que calma, és molt important. Calma, jo poder no li feia prou cas a agafar-me les coses amb més calma, o a disfrutar. Vale? És molt important disfrutar. Jo arribava a un punt que m'encantava patir, però és que ja no sé si ho feia per mi, no sé si ho feia per l'equip, no sé si ho feia per la gent, no? Hòstia, que guai, estàs en un equip. Hòstia, no sé, al final ja no saps per què ho fas, lo de patir tant, i t'oblides de tu mateix. Aquí vinc, doncs, de que després et passen les ganes, tot això et passa factura i et ve un bajón brutal. Doncs a partir d'aquí, zero ganes d'entrenar. Ara mateix, doncs, la meva situació és arreglar la bici en teoria. La tinc demà divendres, no sé quan pujaré aquest vídeo, si puc el penjaré avui, però, bueno, igualment. Ara mateix arreglar la bici i tornar a agafar ganes a poc, i no sé ni si acabaré la temporada. Espero poder tornar a agafar el ritme i poder fer alguna carrera al setembre, que em sembla que n'hi ha alguna, i no sé si n'hi ha alguna a l'octubre també. Bueno, una mica, doncs, el vídeo era per explicar-vos això, la situació aquesta de les frustracions, perquè tots ens hi trobem. Al final, doncs, jo estic aquí per compartir la meva experiència en el ciclisme i us volia donar, doncs, aquesta experiència que he anat visquent aquests últims dies, setmanes, mes i mig o 2 mesos, i bueno, doncs això, aviam si algú més li ha passat, que n'estic seguríssim que sí, això són èpoques. Jo espero tornar a gas, tornar a tenir la bici, cuidar-la, mimar-la i, evidentment, doncs, tornar a agafar els entrenos com els portava abans, intentar tornar a fer sèries, intentar, doncs, buscar la millora
no agafar-me amb tant relax com m'ho estic agafant ara, que estic super a gust i m'està inquietant moltíssim. I una mica, doncs, el vídeo anava d'això que us he dit, a la meva frustració amb el ciclisme, doncs, d'encabassar-me massa amb la bici, amb la competició, i oblidar-me de disfrutar. Vull intentar tornar a agafar, doncs, aquestes ganes de disfrutar. Ara a l'estiu que venen les vacances, disfrutar al màxim, fer els entrenos que em vinguin de gust, a pujar els ports que em vinguin de gust, si em toquen sèries bé, si no, doncs no les faré. Bueno, sèries, això ho deixarem per més endavant, per quan torni a tenir ganes, anar parlant amb el Marc, el meu entrenador, aviam com ho fem, per anar tornant, doncs, a agafar el ritme. Bé, doncs aquesta és la meva situació amb la frustració, amb el ciclisme. Jo espero que intentaré fer més vídeos sobre això, intentaré fer més vídeos també parlant a càmera, que també m'agrada, em desafogo, comparteixo amb tots vosaltres, doncs, punts de vista del ciclisme. També vosaltres m'ajudeu moltíssim, evidentment, a través de les redes socials. Deixeu-me, doncs, a comentaris si vosaltres us hi heu trobat, si heu passat males èpoques, com us n'heu sortit. Aviam, doncs, aquest tema, no?, tan tabú, també a vegades, les frustracions, que moltes vegades suposo que hi ha molta gent que se les calla per no semblar dèbil, tot i que, aviam, al final som humans, a tots ens pot passar de tenir baixons, i, carai, que si compartim lo bo, també s'ha de compartir lo dolent, no? Ja està, ja sabeu com soc, jo comparteixo lo bo i lo dolent, i ja està, espero que ho apoyeu, que li dongueu, doncs, ànims al canal de YouTube, i ja som, doncs, 200 subscriptors a YouTube, supercontent de com està anant tot, i ja està. Em despedeixo per aquí i us llegeixo els comentaris, va. Ciao.